Doncs és moment de parlar de xarxes socials i sempre ho fem, ja ho sabeu, amb la nostra experta, la Vanessa Montserrat, d'AP Social Media. Què tal? Bon dia. Bon dia, bon dia. Com estàs? Perfecte. Molt bé, molt bé. La Vanessa ens porta avui les millors eines d'intel·ligència artificial aplicades, en aquest cas, com no podia ser d'una altra manera, a les nostres xarxes socials. Exactament. A veure, per on comencem? Perquè és que jo a mi això de la intel·ligència artificial em porta de corcó. També la podem fer servir per les nostres xarxes. Exactament. Molt bé. Jo estic molt contenta, t'he de dir. Ah, no dic pas al contrari, No és una crítica, no. És que hi ha intel·ligència artificial per tot arreu, falta més intel·ligència humana, també ho hem de dir, no? També ho havíem de dir, sí. Però, clar, és que intentem substituir una per l'altra i potser estaria bé reforçar la primera i llavors anar per l'artificial. Però, en tot cas, benvinguda sigui en molts casos, no? Com pot ser el de les xarxes socials, que imagino que ens pot ser de gran utilitat i, si més no, segur que ens convences, oi que sí? Jo estic molt contenta, ja us torno a dir, perquè és veritat que totes aquestes eines de les que parlarem avui, sí, que cadascuna serveix per una cosa diferent, uh-huh, i ens ajuda molt. Al final ens estalvia molt de temps, que això doncs és importantíssim. Uh-huh. Jo me'n recordo quan vaig començar que no es podia ni programar el contingut, llavors estaves allà esclavitzat una mica, no?, entre cometes. Sí, sí. I havies d'estar tot el dia doncs, amb el mòbil o amb l'ordinador, uh-huh, amb la mà i doncs, bueno, tot el que serveixi d'ajuda, perquè uh-huh, en aquest cas, en aquest cas parlem d'intel·ligència artificial portada per gestionar xarxes, sí, doncs és benvingut el que uh-huh es pugui ajudar i estalviar temps. Molt bé. Comencem amb la primera, si Vinga. Et sembla. Sí, la primera de la que us vull parlar, que segurament que tots heu sentit parlar d'aquesta eina, és el ChatGPT. I tant! Hombre, i tant. Per supuesto. Doncs és un model... Ja és el pa de cada dia. Sí, exacte. Doncs és un model d'intel·ligència artificial que ens ajuda, sobretot, a generar textos, en aquest uh-huh cas. També ara ja ens genera imatges, però, sobretot, el fem servir més per crear textos atractius, textos entre altres coses, uh-huh, perquè ens pot fer el que vulguem. En aquest cas, parlem de gestió de xarxes. Anna, com funciona? Doncs podeu donar-li una idea i en qüestió de segons doncs, us proporciona esborranys per publicacions, titulars o fins i tot guions de... Si volem fer una campanya de publicitat, per uh-huh exemple, o si volem, no sé, crear vídeos. Jo, per exemple, tinc clients, no?, que em diuen, ai, mira, doncs necessitem crear un vídeo parlant d'aquest contingut, per exemple, no? Doncs, fins i tot, doncs, t'ajuda a crear uh-huh aquest guió per aquests vídeos, per exemple, vale? Posem un altre exemple i és, imagineu-vos, no?, que teniu una botiga de roba i voleu fer una publicació doncs, per promocionar la nova col·lecció d'hivern, no?, que ve ara. Doncs hi podeu demanar al ChatGPT alguna cosa com escriu-me un text curt i divertit per anunciar abrics d'hivern, per exemple, uh-huh, amb descompte. I en qüestió de segons, és màgic. No, jo estic encantadíssima, la veritat, perquè, ostres, a vegades, no? Bueno, jo, sí, sí, quan no existia, que no fa tant que existeix en realitat, doncs era com un... que no tens inspiració sempre, mm-hmm, no? I això que t'ajudi tant a inspirar-te, bueno, no sé, no? També és veritat que aquí també us dic que heu d'ajustar. Contra més ajusteu el que uh-huh necessiteu, doncs el contingut serà molt més clar, personal, clar, en base a el que necessiteu uh-huh vosaltres, no? Perquè si l'ideu... Sí, perquè al final, no?, qualsevol botiga de roba que posi fes-me un text per promocionar la temporada d'hivern, al final, no?, més o menys donarà les mateixes opcions a tothom. Clar, serà molt genèric. Uh-huh. Llavors necessitem perfilar uh-huh exactament pues, abrics, jo què sé... Igual, Manel, ajusta el prompt. Ah, exactament, el prompt. Així es diu, el prompt. Uh-huh. Molt bé, Manel. És una nova generació, el Manel. Sí, doncs és això, no? Contra més uh-huh ajustem això. Doncs
més s'ajustarà, si més no. Sí, sí, serà més personalitzat. Sí, podem dir-li el tot, de quina manera, a quin públic ens dirigim, si són homes, si són dones, no? Si volem fer una col·lecció, en aquest cas de roba, no? Que sigui de dones d'entre 40 a 60 o 35 a, no sé, a 50. Sí, sí. Tu, no? Talles grans, talles petites, roba més casual o més... informal. Doncs tot això, mentre més ho perfilem, doncs... Millor serà el text. Millor serà, exactament. Molt bé. Doncs ja ens queda clar que el ChatGPT ens anirà molt bé. Sí. Bueno, hi ha diverses versions. Hi ha una versió que és gratuïta i hi ha una altra versió que és de pagament, òbviament. La pro, doncs... no? Com sempre. Sempre hi ha una pro. Hi ha una pro per tot. A la, vida, sempre, a la vida sempre hi ha un però i a les aplicacions i, a més, sempre hi ha una pro. Pues sí. Llavors, en totes les que parlem avui, tenim la versió Pro, que és de pagament i que, òbviament, doncs, tindràs més opcions que no la de la gratuïta, clar. Tot i que les gratuïtes us fan el servei, per començar, o si... Per començar, no està mal, eh? Per començar... Per començar està molt bé totes. Farem això, molt bé. Vale. Passem del ChatGPT, que és molt complet cada vegada més, i ja, com us deia, també podeu generar fotografies, o sigui, sí, imatges. I és increïble, eh? No, no, és que fa és por, és que és una fan, eh? És una fan. No, no, és que sí, perquè m'entusiasma molt, no, això. És veritat, sobretot amb la que parlarem ara, que és un altre clàssic, que va evolucionant i ha implementat, a més, la part d'intel·ligència artificial, i és el Canva. No podem viure sense ChatGPT i sense Canva, ja. O sigui, jo ja et dic que les creativitats en Canva, pues, et donen moltes plantilles. Òbviament tenim la versió Pro, que pues, tens de tot, ja. Cada vegada va evolucionar molt més. I ara, doncs, ha configurat la opció o funció d'intel·ligència artificial. És increïble, eh? No, l'altre dia vaig fer una prova i és que fa por. No, perquè... Què vas fer, Vanessa? És que genera... No, no, a veure, por. Dic por així, entre cometes, perquè et genera imatges de persones que semblen reals. O sigui, jo li vaig posar així, no? Com si fos una versió molt millorada de la meva persona. I, ostres, dius... jolín. Ara, sí que fa por, sí. Sí, sí. Bueno, pues el que us deia, no? Que Canva pot generar plantilles personalitzades basades en els vostres objectius i preferències. I aquí us dic que si esteu gestionant, per exemple, un compte d'una marca de cosmètica, en aquest cas, podeu demanar-li a l'eina que us creï una plantilla visual elegant, amb colors suaus, imaginem-nos, i textos minimalistes. I la IA genera múltiples opcions de disseny i només haureu de triar les que més us agradi. Això és un estalvi de temps. Pues, no, que, no, i tant. Que a vegades, aquí, és veritat, jo tinc la versió Pro i hi ha com una opció que posa 400, no sé quantes. Jo no sé si són les imatges que pots arribar a crear. Llavors, hi ha com aquesta opció, no?, que tu li poses un text com un prompt, Manel? Li poses el prompt i li dius el que necessites, no? Abans de que això existís, que això acaben d'implementar-ho fa poc, clar, tornaves ximple buscant fotografies de bancs d'imatge que al final tothom fa servir les mateixes, sí, sí, no? O hi ha una infinitat d'imatges i és veritat que, bueno, tens moltíssimes opcions. Però quan ja t'hi dediques a això i ja veus... Uf, jo m'avorreixo, la veritat. I aquí, doncs, les opcions són infinites. O sigui, és que és infinit, perquè tu li dius exactament el que vols i tu crea. Jo, és que, de veritat, és que flipo. a més, doncs, Canva també té una altra funció, que és la de Background Remover, que et pots treure... El rerefons, sí, a part d'unes altres opcions, que hi ha moltíssimes funcions, però t'ho fa ja ràpidament, amb la versió Pro, tot això. Abans me'n recordo amb el Photoshop, allà retallant...
Sí, no? Ara ja no. Ara... No, ara fas clic i ja està. Ja està. Llavors, amb un clic... Sí, sí. Tens múltiples opcions. Uh-huh. I, bueno, a part també... Et dic aquesta de treure-li el fons perquè és la que més es fa servir o de les que més es fan servir, però bueno, hi ha infinitat d'opcions per fer amb les fotografies. Uh-huh. I bueno, doncs és una altra eina que és top, top. Molt bé. Seguim amb el contingut visual, però ara ens endinsem en el món dels vídeos, que doncs, és una part molt important, perquè ja sabem que el tema de Reels, el tema de Shorts, el YouTube o el tema de TikTok, doncs els vídeos triomfen, no? Doncs una eina que funciona molt bé amb intel·ligència artificial és Lumen 5. I aquesta eina doncs, és perfecta per a aquells que voleu crear aquests vídeos atractius, però que no sou experts en l'edició. O sigui, aquesta part és important. Amb la màgia de la intel·ligència artificial, Lumen 5 transforma un simple article o texta o prompt, Manel? en un vídeo dinàmic en qüestió de minuts. És que, la veritat, és increïble. Jo també, o sigui, quan parlo d'aquests temes amb amics o gent del voltant, clar, em diuen, ostres, és que fa por perquè... Ja no necessites un decorat o no necessites, a lo millor, una edició. I, clar, dius, la gent que realment es dedica doncs, a fer a decorats o això, a crear contingut també, no? Perquè al final, si dius, si això en qüestió de segons ja t'ho fan, bueno, ja, però ho has de fer. Vull dir, de moment... S'ha de fer i, com deia, s'ha de saber-ne. Exacte. No, per treure-li profit. Correcte. Llavors, els nostres oients els diem que, clar, han de saber d'intel·ligència artificial i estar posats i saber com fer-la servir. Llavors, doncs, bueno. Posem un altre exemple per fer servir el Lumen 5 i imagineu-vos ara que sou un coach de benestar, que és tan de moda també, i voleu crear doncs, un vídeo per promocionar una sèrie de consells de salut, per exemple. Doncs simplement heu d'afegir el text a Lumen 5, seleccioneu un estil visual que us agradi i la intel·ligència artificial es farà càrrec d'afegir imatges, música i transicions. És que és màgia. Sí, sí. No, és que és màgia. És màgia negra, a mi em fa por. No, i és que aquesta eina, per exemple, pot fer que els vostres vídeos semblin creats per un equip de professionals. Sí, sí. És molt heavy. I com us deia, doncs, aquest tipus de contingut és ideal per crear doncs, històries d'Instagram, TikTok, vídeos de curs i... Bé, i que a més siguin originals. Clar, també és el que dèiem abans, no? Heu de saber com crear aquest prompt i contra més perfileu, doncs més s'assemblarà, no? O us crearà allò que vosaltres necessiteu. És veritat que, ara torno una mica enrere, el ChatGPT, per exemple, quan li crees una... o li dius que et crea una imatge, sí, a vegades es nota molt que no és real. Al Canva no li passa. Al Canva és increïble. Bueno, el ChatGPT, ojo, he provat la versió gratuïta. Igual la de clar, igual la pagament, pro. Igual la pro sí que és més pro. Molt bé. Clar, perquè la versió Canva és la pro, no? Sí. De la que parles, la que fa aquestes imatges tan reals. Jo crec que la versió gratuïta no sé si t'ho fa. No t'ho sé dir perquè, com que ja tinc la pro directament, no sé... Vale. Pues continuem amb una altra de les eines i última que serveix ara per analitzar i planificar el contingut, no? Ja que sabem crear contingut i sabem crear les imatges i sabem crear imatges, o sigui, crear vídeos, doncs entra en joc a una eina que serveix per planificar i per analitzar aquest contingut i és Metricool, que no sé si alguna vegada ja hem parlat. Alguna vegada n'hem parlat, sí.
Doncs aquesta és una de les millors eines per gestionar, bueno, per mi, I igual algun altre que veient que no opina el mateix, però jo estic encantada també amb Metricool perquè és molt bona per gestionar i per analitzar el rendiment de les vostres publicacions. I Metricool doncs, fa servir la intel·ligència artificial per analitzar aquestes dades i, a més, us ofereix informació detallada sobre quin tipus de contingut funciona millor, a quina hora heu de publicar per arribar a més gent i com interactua la vostra audiència amb els vostres posts. I, sobretot, a mi el que em té meravellada és l'eina d'anàlisi. Perquè en qüestió d'un clic ja et crea uns informes molt elaborats i amb un clic. O sigui, ja. Què més podem pedir? Caram. Déu-n'hi-do. Sí. Aquí us dono un exemple que si esteu gestionant el perfil d'un restaurant, Metricool us pot dir quin plat o publicació té més interacció i quins horaris són els millors per publicar els menús o promocions especials en el cas de que feu alguna promoció. I així podreu ajustar doncs, la vostra estratègia perquè sempre estigueu al capdamunt del vostre sector i que no us treguin el primer lloc. Molt així bé. Que, bueno, déu-n'hi-do, Doncs sí, déu-n'hi-do. Tenim unes quantes eines d'intel·ligència artificial per poder treure-li profit a les nostres xarxes. Sí. Déu-n'hi-do. Doncs, Vanessa Montserrat, d'AP Social Media, moltíssimes gràcies, com sempre. A vosaltres. Espero que us ajudin. Sí. Si us poseu en marxa, feu-nos-lo saber. Feu-nos-lo saber. I si necessiteu ajuda, pues, també ens podeu contactar i jo estaré encantadíssima d'ajudar-vos, ja sabeu. Fantàstic. Vanessa, moltes gràcies. Fins aviat. Que vagi bé.